L'anestèsia és l'ús de fàrmacs que serveixen per a bloquejar la sensibilitat tant tàctil com dolorosa d'un pacient. Es pot tractar d'anestèsia general si s'aplica en tot el seu cos, caracteritzada per proporcionar hipnosis, amnèsia, relaxació muscular i anul·lació dels reflexes, o específica, si és només en una part. Els primers anestèsics van ser el cloroform i èter, que en grec vol dir cel, components de l'èter etílic, una substància líquida més lleugera que l'aigua però amb un vapor més dens que l'aire. És un bon dissolvent de greixos, sofre i fòsfor. Actualment, l'anestèsia general es fonamenta en 3 pilars: hipnosis i amnèsia, l'analgèsia i els bloquejos motors. Els hipnòtics o anestèsics estan formats bàsicament de propofol, un compost hidrofòbic. És per aquest motiu que la formulació està basada en oli de soja, fosfolípid de l'ou, glicerol i hidròxid de sodi, i naturalment propofol, ja que en aigua no es pot diluir. Analgèsics estan formats per derivats de la morfina. La morfina és un alcaloide, el qual en modificar els seus radicals es modifica exageradament les seves capacitats analgèsiques. Bé, es poden reduir o poden potenciar-se centenars de vegades. Degut a que la morfina en si és un analgèsic molt potent, és per això que es modifiquen els seus radicals per obtenir-ne un de més lleu. Per aquest motiu es tracta amb derivats en quant a l'anestèsia. Per a l'últim pilar, el bloqueig motor, s'utilitzen relaxants musculars. Per tant, que l'anestèsia ens és una gran millora per a la nostra vida quotidiana degut a les altes capacitats d'aquestes substàncies químiques per disminuir el dolor i patiment al qual ens enfrontem en algunes ocasions i que sense la implicació de l'anestèsia ens seria fortament dolorós.